Tornem al canal. Avui anem a fer un preguntes i respostes. Tocó en nudo duro que le negó el gol a su compañero y ahora la réplica inmediata. Bueno, portava temps així unes setmanetes sense muntar vídeo. La qüestió és que he estat un poc liat, no liat de feina a tope, però bueno, sí que entre feina, un poc de festivals i un poc de tal, pues al final pues no puc gravar vídeo. I bueno, pues tornem així avui a fer un preguntes i respostes, un vídeo que ja heu vist alguna volta en el canal, en el que vosaltres, jo per Instagram us pregunte que me digueu preguntes i jo després, pues, als 2 dies o als 3 dies, pues les responc, ho edite i ho puig, no? Aniré mirant totes les preguntes que m'heu fet i jo aniré responent una a una i ja està. Jo crec que el vídeo senzill d'entendre i ràpid i per tota la família. La primera pregunta, una pregunta S. Gomis, Salva Gomis, un saludo, un crack. Hemos preguntado, ¿victoria merescuda del Madrid al Clàssic? Jo penso que sí, vam estar mirant la tira clàssica en el piso i jo penso que sí, crec que Madrid va ser superior, un Fede Valverde que va jugar un partidazo bestial, està a un nivell de forma molt bo, i el Barça un poquet soso, un poquet espès, sense massa idees en ataque, Dembélé va estar molt mal, Rafinha tampoc va fer massa, el millor de Barça va ser crec que De Jong, i en defensa moltes carències el Barcelona. Crec que el resultat és just, i bueno, i agradant un poc més la crisi del Barça, que veurem si aconseguís ir d'aquesta situació, i res, sí, victòria merescuda, sí que s'ho va mereixer. Següent pregunta. Quin seria el 11 tipus d'Espanya al Mundial? Entenc que la pregunta és quina alineació ficaria jo per al Mundial. Jo ficaria la següent alineació, la qual és estrany perquè molts dels que vaig a mencionar no estan ni convocats en la selecció. Unai Simón en porteria, lateral dreta Azpilicueta, centrals Íñigo Martínez i Albiol, lateral esquerra Cucurella, Rodri per davant, i ho tenim clar, Thiago i Pedri, per esquerra Ansu Fati, per a dreta Iago Aspas i dalt Borja Iglesias. Qui penses que guanyarà la Lliga i per què? I per què el Barça? Mos pregunta Anxis Cas. Pensa que la guanyarà no el Barça. Jo prefereixo que la guanyi el Barça que el Madrid, però jo crec que la guanyarà el Madrid, perquè a dia d'avui crec que és més sòlid, és més regular, és més fiable, i crec que el Barça no té aquesta fiabilitat. Pensa que per plantilla el Barça este any ha fet un equip molt bo, però crec que el projecte del Barça encara no està assentat, i al final crec que se va veure en el Clàssico que el Madrid és un equip més segur i més sòlid, i pensa que això al final en una lliga de 38 jornades és el que importa, però sí, crec que Madrid guanyarà la Lliga. Vale, següent pregunta. Per què el Mundial es juga en novembre i què opines que s'hagi de parar la Lliga a meitat de campionat? Deportivament és un suïcidi perquè trenques la temporada a tots els equipos, tenen que parar com un mes i mig, vagin els jugadors convocats o no, i és una putada des del punt de vista deportiu, és una aberració, i des del punt de vista del futbol també. Ja sabeu, els que me segueu en Twitter ja sabeu què opine sobre el Mundial de Qatar, és una vergonya pel futbol, probablement la vergonya més gran que s'ha fet mai en la història del futbol en quant a màfia, en quant a interessos econòmics, drets humans i tot, i és més, tinc que pensar en el futur, si tinc temps, fer un vídeo intentant destapar no, perquè ja hi ha coses per ahí saltes, agarrar tota la informació possible, i sobre el Mundial de Qatar, sobre la basura que és el Mundial de Qatar, i sobre com s'ha fet, quantes persones han mort construint els estadis, que és una autèntica barbaritat la quantitat d'immigrants que han mort per a que es faci possible el Mundial, i que des d'ací denunciem, i intentaré fer un vídeo d'això, vale? A veure si tinc temps i puc fer per a novembre un vídeo parlant del Mundial de Qatar. Així que res, una vergonya. Següent pregunta. Com estàs veient al València en este començament de temporada? El València està jugant bé. Crec que és dels equipos, està en top 3 d'equips que més té la possessió. Que l'estil de joc ha canviat respecte a Bordalàs, que era tot el contrari. Passa que, clar, la plantilla és la que és. No crec que tinga plantilla per a estar en Europa. Pot lluitar, sí que pot lluitar, però se me queda un poc curta. Els reforços no han sigut roïns, més enllà de que són cedits. Plantilla per lluitar per Europa? No sé si té. Però bé, està jugant bé, és un futbol més atractiu que el que jugava, i veurem com va fins a final de temporada. Jugador preferit de la infància? De xicotet m'agradava molt Villa i Silva eren jugadors que m'agradaven moltíssim de València, i després ja més adolescent ja sabeu que la meva debilitat era Otamendi en València era una locura, era una barbaritat, que aquests tres te deixo per ahí. Creus que l'Elx el salvarà? Ho dubte. Ara mateix l'Elx està en 3 punts, a 5 de la salvació, que ha marcat Valladolid. Tinc en compte que este vídeo estic gravant a 18
de octubre, o sea que si este vídeo se munta después, pues la tabla no estarà actualitzada, però a dia d'avui pensa que no. Per què motius? Perquè va últim en 3 punts. La plantilla pensa que no és la més roïna, pensa que té millor plantilla que Cádiz o que Almeria, per exemple, o que inclús Valladolid, però a mi el que no m'agrada gens és l'entrenador que han firmat, Jorge Almirón, que ja va tindre una època en el Elche i no va triomfar. O sea, no entenc que el fitxatge d'entrenador, sí de canvi d'entrenador, però no entenc que l'entrenador que han posat no ho veig massa bé per a l'Elche de cara al futur. Ojalà se salve, perquè és un equip així de la terreta, però ho veig negre. Així que res, un abraç, amic. Opinió sobre la roja para este nuevo Mundial de Qatar, de Eva. Un beset, que és la primera volta que ficava alguna pregunta. Crec que té bon bloc, o sigui, bon equip, no una bona plantilla, un bon equip, no? Un bon bloc, i té un bon entrenador que és Luis Enrique, més enllà de que convoque o no convoca alguns jugadors, però no ho veig favorita ni molt menys. Pensa que passarà de fase de grups i caurà dignament contra un equip, contra una plantilla més top. Té bons jugadors i té un bon bloc, tenen clara la idea de joc, però no acaba de veure que puguen guanyar a grans seleccions. Veurem, ojalà donen un poc de sorpresa, però ho veig complicat d'Espanya de cara al Mundial. Que no crec que faci mal paper, però ho veig complicat que passa moltes rondes. Després, Néstor, predicció del Mundial de Qatar. Així el Mundial, protagonisme absolut en les preguntes. És un Mundial que no tinc massa idea del que va passar. És perquè és un Mundial diferent, ja sabeu, en novembre, en un país on la cultura de futbol no és l'adequada per jugar un Mundial. A veure, per plantilla està clar que França i Anglaterra tenen que ser favorites, però veig forta Argentina, porta 35 partits sense perdre. Brasil també la veig motivada. Te diria que va saltar un poc de sorpresa, una sorpresa entre comilles, i Brasil o Argentina se van emportar. Argentina me faria il·lusió per Messi, no? Perquè guanya el Mundial, però pense que ahí pot estar la cosa. Opinions totalment sinceres, com si creguera que mentira, de Cavani. Cavani jo veig un bon fitxatge, en el sentit de que ve gratis de United. En el United no ha triomfat massa, és a dir, perquè tenia per davant a Cristiano Ronaldo, i bueno, pues les oportunitats que ha tingut, no diria que ho ha fet mal, però bueno, sense més, ha estat també un temps lesionat. Bo perquè millora el que tenim, és a dir, Cavani pega 1000 pataes a qualsevol delanter que tinguem en València, entonces ho veig bon fitxatge. També és un fitxatge que feia falta també des del punt de vista de la il·lusió, no? Perquè jo crec que l'aficionat valencianista, després de tant de colp, de que se marxen totes les estrelles, necessitava un poquet eixa il·lusió d'un fitxatge potent, i crec que és un fitxatge que il·lusiona molt. O sigui que veurem si aconseguís marcar almenys una quantitat de gols bona per ajudar al València. És un bon fitxatge, no em pareix ninguna locura per l'edat que té, per com ve i tal, però veig un bon fitxatge. Jugador actual de València preferit, Gallà. O sigui, no hi ha altra opció. Junta amb Martashvili, que m'agrada molt el porter del València, però bueno, sobretot Gallà és el meu favorit. Vale, preguntes que no són de futbol, també mos soten per si alguna. Què cosetes tens pensades per al canal o què t'agradaria fer? Bueno, pues per al canal tinc previst després d'aquest vídeo muntar un quiz més de futbol en 2 convidats molt especials, que ja està gravat, o sigui que ja vos dic que està molt guai. També he pensat el vídeo de fer el vídeo del Mundial de Qatar, que ja vos he mencionat ara, antes, que és un vídeo que va ser un poc més serio, un tono més serio i tal, però que jo crec que és necessari i que va estar guai. I també ja vos adelante que tenim acreditació per al Festiver i que faré un vídeo superguai de torneig de futbol, tipus com va fer el Festjoc, però més guai, en plan més professional, en càmera, documentant tot el torneig. El vídeo del Festiver va ser molt guapo. I res, aquests vídeos són els que tinc pensat, més vídeos que aniré fent, un poquet d'això. Si voleu alguna idea, ja sabeu que podeu deixar-me en els comentaris idees de vídeos i això, i solteu idees, que jo totes les idees que això, benvingudes. Maria Mandarina mos pregunta creadors de contingut favorits i després fica Loren te quiero. Jo també te vull molt, Maria. Creadors de contingut favorits en valencià, vale? Ja sabeu que sóc un forofo dels creadors de contingut. A veure, si començo a dir me pareixi tot el vídeo, o sigui que vaig a dir uns quants de podcast, de parquineo, coses inútils, parar per no callar, pues de TikTok, pues òbviament Maria Mandarina, ja que fas la pregunta te fique per així, Maria Mandarina, també podeu trobar a Pichat, a Gina, després canals de YouTube, òbviament recomano de molt a GTV, Coneixement de Fanosa, Sentit Aràcnid, també de videojocs. Bueno, la qüestió és que si voleu trobar tot el contingut en valencià, vale? Perquè ara no ho venen tots al cap, i en general que entreu a Poblet, que allà està tot el contingut en valencià, i segur que trobeu algun contingut que us agrada, i apoyeu la comunitat en valencià, clar que sí, i poc més. Així que, següent pregunta. Qui és el millor fitxatge en anys del València? Mos fica uns exemples de l'Orno, Morigi,
Sai, Carioca, Tabano o Campanolo. Jo, a veure, jo no tinc tanta edat, no puc saber més enllà de... Pues, quan tenia 7 anys, no? Més enllà de 2007 no te puc dir, perquè no tinc tota la informació, no tampoc s'he vist. Home, te diria Otamendi en ese moment, no? Que va costar 12 quilos, va tenir un rendiment espectacular i va eixir per 40. Garay també és un fitxatge que va eixir molt bé en València, Garay. Home, també Mamardashvili va costar $500,000 i jo crec que també se colen en tope de fitxatges de València els últims anys perquè està donant un rendiment molt bo i jo crec que si se'n va de València s'anirà per una pasta. O sigui, Mamardashvili també clavaria per ahí. I home, també podem considerar el fitxatge a Jordi Alba. Jordi Alba va fitxar per València del Cornellà, si no m'equivoque, i res va costar una misèria, €6.000 o així, i el va seguir al Nàstic, el Nàstic va jugar bé en el Nàstic i després va seguir en el València, o sigui que és de la cantera però no és de la cantera tal qual, i doncs també considera molt bon fitxatge. Ara mateix així a la ment, o sigui, venen més fitxatges. Soldado per 10 milions també va ser un molt bon fitxatge. I són fitxatges que bueno, d'una època més moderna, no tan antiga. Però bueno, deixeu també en els comentaris quins fitxatges de València van ser bons, si hi ha alguna persona de més edat, com per exemple mon pare, que comente i res. Això se me ven al cap. Vale, Fausto nos pregunta, ¿qué opinas de la situación de Juventus después de un bon mercat de fitxatges? És una bona pregunta perquè el Juventus a dia d'avui se troba octau en 16 punts i jo crec que ha fet un bon mercat de fitxatges, en plan, jo vaig veure fitxatges que va fer, per exemple, Pogba gratis, que tornava després de vendre per 120 milions, el qual és un negoci redó, Di Maria gratis, Chiesa també per 40 milions, i jo considero que està fent un bon mercat. L'única venda va ser de Light, important al Bayern, però pensava que anava a remuntar el vuelo perquè l'any passat va estar molt mal i se va classificar per Champions de milagre, i este any tornem a la mateixa. No sé què li fa falta a Juventus, suposa que començar un projecte de zero en un entrenador en idees diferents, podrien fitxar a Tuchel para la temporada que ve, però bueno, ho deixa caure. Veurem com li va a la Juventus. De moment no comença a arrencar i veurem si pot remuntar el vuelo. No sé massa de futbol italià, el que sé més per la informació que busque que per lo que veig. I res, ara mateix està el Napoli molt bé, està l'Atalanta molt bé i veurem a veure com va la Lliga Italiana. Què opines de que Messi, després de guanyar la Copa Amèrica, no hagi estat nominat al Balón d'Oro? A veure, Messi és veritat que aquest any no ha tingut el rendiment que se sol esperar d'ell, que és ser el millor del món. En el moment en què Messi baixa un poquet de nivell, pues ja se diu que està acabat i no sé què. Messi ha tingut una bona temporada, però no a nivell que s'ho hecho al Messi. Entonces es normal que pues, no estigui almenys entre els millors, però sí que tenia que haver estat nominat, pense. Òbviament, Messi no pot estar, no està nominat perquè sigui sent un jugador diferencial. I lo de la Copa Amèrica, no. Jo sempre dic que el Balón d'Oro, per a mi, no tindria que significar que hagi guanyat o la Copa Amèrica o el Mundial o la Champions, que de normal sol ser així, sí. Quan un equip guanya el triplete, ja s'ha donat per fet que un jugador d'aquest equip va ser Balón d'Oro. Però jo crec que si el Balón d'Oro és un premi individual, se tendria que mirar quin rendiment individual ha tingut aquest jugador en quines circumstàncies. Per a mi, que hagi guanyat la Copa Amèrica i tal, té importància perquè si ha guanyat la Copa Amèrica és que ha jugat bé la Copa Amèrica, però no té que ser determinant els trofeus col·lectius que ha guanyat. Crec que hauria estat nominat a Balón d'Oro, però no pensa que sols per guanyar la Copa Amèrica. Vale, pues si no m'equivoque, ja tenim totes les preguntes respostes. Ja sabeu que per a no perdre-vos aquestes coses, seguiu-me en Instagram, vale? Perquè de vez en quan, pues, quan monto aquestes coses, si no me seguiu no vos entereu. Crec que és un vídeo divertit, no? Que moltes me pregunteu i jo responc. I res, un vídeo dinàmic, divertit i que, bueno, faré més segur perquè aquests vídeos a mi m'agraden, respondre preguntes. I res, ja sabeu que si vos agrada doneu-li like, que per canals xicotets com este és molt important que doneu like, que compartiu, que vos subscriviu, per favor, subscriviu-se si vos agrada futbol, si vos agrada el vídeo i res, ja us he dit que seguiu a Poblet per a entrar-vos de tot el contingut en valencià i que ens veiem pronte en el pròxim vídeo, vale? Vale, gràcies, adeu! Per fa no em digues coses molt flipants ni coses excessivament vulgars ni coses que ens tallen el rotllo, que diguen que l'amor no és una cosa artificial